reconeixement internacional. L'esperaves, aquesta? Sí. No. Sí, l'altre dia recordo que a Madrid, de casualitat, vam conèixer una funcionària del Consulado de México i ens va dir: la millor política d'exteriors que teniu és que un dia et ve el Margallo, no? El Margallo t'explica no sé què, i el dia següent et ve el Romeva. Molt guapo, No, això és veritat, Hòstia, tu imagina't, et ve el Margallo i després el Romeva. Dius, hòstia, demà et dono el reconec. Si a mi m'agrada ser Romeva, que m'agrada. No, jo crec que cada vegada que parlem amb el Raül, quan torna dels viatges, sempre ens diu el mateix, que el discurs sempre és el mateix, dels països, diguéssim, principalment d'Europa i de Llatinoamèrica. Aneu en sèrio, aneu seriosament. Si aneu seriosament, nosaltres reaccionarem. I anar seriosament no és repetir un 9-N. És fer un referèndum vinculant, amb efectes, al dia següent. I això és el que jo crec que és el principal, el que hem de tenir molt i molt clar. Dit això, home, sí que és cert que hi ha països que han dit que en un moment donat, que sí i tal, però clar, que no es pot donar noms, no? Perdona, segons la teva sàvia intuïció, serà una legislatura curta o llarga? Com he dit abans, la veritat és que amb nosaltres no parlen, o sigui, és pura intuïció. Jo crec que Rajoy és més fort que fa un any, té dos marques blanques, que són Ciutadans, PSOE i Foro Cotxes, al final és el que nos presenta, és broma. I jo crec que serà llarga, més que res perquè una mica el mateix sentit de l'anterior resposta, menys al PP i a nosaltres. A tothom li interessa no anar a unes terceres eleccions, a nosaltres no anar a unes terceres eleccions. Jo crec que això el que comportarà és que sortiran en molt error de premsa dient que por España dejo de ser lo que soy, ¿no? Apoyo a este señor que es muy malo, pero por España. I així, doncs, 4 anys. Clar, és que hem de tenir en compte que, per exemple, l'alternativa a Rajoy a l'estat espanyol és el PSOE. És que és així. O sigui, després de tantes teles, tantes ràdios, tantes tertúlies, Podemos no va poder superar el PSOE. O sigui, el PSOE és l'alternativa al PP i el PSOE no té ara mateix lideratge. El lideratge futur segurament serà Susana Díaz, però sense primàries. Perquè si fan primàries guanyaria Pedro Sánchez. Que Pedro Sánchez, tu imagines si està malament el PSOE, que Pedro Sánchez, Iceta i Borrell semblen d'esquerres. Que dius, hòstia, saps? Estan... És veritat. Jo l'altre dia escoltava el Sánchez a l'entrevista amb l'Évole i dèiem, hòstia, aquest tio es va treure la corbata i semblava socialista, parlant de nació catalana, parlant de... Total, que tu imagina't, encara han de fer moltes coses i no cal ser un il·luminat ni un expert en ciència política. Nosaltres de fet ho portem dient molts mesos per intuir que el PSOE s'ha de fagocitar, el PSOE eclosionarà i el nou líder del PSOE encara no el coneixem. No hi ha periodistes? No hi ha. Jo hi ha una conya, o sí, hi ha una conya que faig, que és conya, que és el nou secretari general del PP, el futur, serà Albert Rivera. I el futur secretari general del PSOE serà Pablo Iglesias. Però és conya, és conya. Una pauta.
Jo volia dir per tia. Jo volia la diferència. Vols la independència? Jo volia no. I tant. Molt difícil el que voleu. Tu pensa com estàvem fa 2 anys. Si et diguéssim que un senyor que se'n deia Puigdemont presidiria la Generalitat de Catalunya, que diria que Catalunya és independent, que és una república catalana davant de les conselleries de la meitat del món, i que Oriol Junqueras seria vicepresident i conseller econòmic, no?, d'Economia de Catalunya, i que la CUP no sé què, i hòstia, no, saps? Gràcies. Jo tinc una pregunta. Què en penses del que ha passat avui a Berga, amb l'alcaldessa? Doncs bueno, jo estic començant a una xarxa social que se'n diu Twitter i he fet un tuit que deia una urna te lleva a un juzgado y un sobre con dinero negro a un ministerio. Doncs el que reflecteix és aquesta indignitat, no?, indecència. Tot el suport i òbviament estarem al costat de l'alcaldessa de Berga, del company regidor de Vic, de la Carme Forcadell, de l'OMS, de qualsevol persona que està perseguit per l'estat espanyol, en definitiva. Més que res perquè Anamato està i Sòria estan col·locats i aquesta gent està perseguida. Ara sí que torno aquí. Jo fa molt de temps que ho dic i moltíssima gent no m'entén o no està d'acord. Jo penso que el millor que li ha passat al procés després de tots aquests 316 dies d'espera és que les eleccions, o vaja, les eleccions, que el govern hagi quedat en mans del PP. Jo en això discrepo. Els altres ens hauria fet passant raons, temps i temps. Jo en això discrepo més que res perquè entenc la pregunta i no dic que tu ho diguis, però jo soc molt reaci al discurs de cuanto peor mejor. Jo mai m'alegraré que algú tan reaccionari. Ho dic perquè al final hi ha un mantra de que Rajoy no s'entera i que el PP és una banda. I no, és un rellotge suís. O sigui, tenen molt clar el que volen, tenen molt clar el que fan i és una pisonadora. Això ho diu molt bé el Joan Tardà, que els coneix de fa molt més temps que jo. Dit això, jo mai m'alegraré que algú tan reaccionari com Rajoy mani o que el Mirlo Blanco de la política espanyola sigui Albert Rivera. Jo mai m'alegraré que gent tan reaccionària i que vol fer tant de mal a la gent humil de qualsevol estat, doncs manin. Jo mai. Ara bé, sí que és cert que jo hi ha una cosa que sempre li dic al Xavi Domènech, que s'enfada molt, és que guanyen eleccions. Guanyen eleccions. Fan el que fan perquè guanyen eleccions. Jo crec que sí que és cert que home, es podria arribar a pensar que si Alberto Garzón fos presidente del gobierno, algú diria, hòstia, aquest tio que és tan majo, no? Anem a escoltar-lo. Però és que és sense ficció política. Jo crec que el que no hem de fer, no ho dic, torno a repetir per la pregunta, sinó que el que no hem de fer és alegrar-nos perquè algú tan reaccionari com Rajoy guanyi eleccions a l'estat espanyol. El que sí que hem de reivindicar, i hem de dir amb orgull, que Rajoy aquí seria un registrador de la propietat de Santa Pola. És el que és.